Joan Fontserè ha defensat avui al Parlament la seva gestió al capdavant del circuit de Catalunya. El Vallès ha comparegut a la Comissió d'Empresa i Coneixement per respondre a les preguntes dels diputats relacionades amb una auditoria que va sortir a la llum el passat mes d'abril. Segons aquest informe, de 2017, el circuit va pagar retribucions i complements salarials de més de 500.000 euros de manera indeguda. Fontserè, que va assumir la direcció del circuit el 2015, ha dit que ha estat a partir de la seva arribada que s'ha començat a posar ordre, per exemple, amb les compensacions per assegurances mèdiques o xecs benzina pels membres del Consell Directiu. Tot això ha sigut en aquest trànsit de canvis, de marcs canviants de legalitat i d'estructura jurídica de la casa, i han estat portat a terme per la direcció nova, perquè així ens ho creiem. I així ens creiem que, evidentment, s'han de fer les coses. I en aquest trànsit hi estem. I quan hi ha un informe d'auditoria, i a darrere hi ha un informe d'intervenció, i d'aquest informe d'actuació se'n deriva en un informe d'actuacions, i aquest informe d'actuacions és de 4 pàgines, vol dir que algunes coses s'han estat fent i s'han estat subsanant, i aquesta és la nostra obligatorietat. Arran d'aquesta auditoria, l'Ajuntament de Barcelona va paralitzar la seva aportació anual d'1,5 milions d'euros al circuit. Ja en aquell moment, el circuit va fer un comunicat defensant la seva gestió i afirmant que les irregularitats detectades ja van ser revisades i corregides.